Hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català i feia molt que no em passo, sempre dic el mateix en els vídeos, ara fa molt que no em passo. Realment és veritat, m'encanta YouTube, és la meva xarxa social preferida per fer vídeos, però també és la que més mandra em fa perquè, òbviament, tardo molt més a meditar. I he vist gravant un TikTok i he dit, fes un YouTube, Marta, no gravis amb TikTok, fes un YouTube que tindràs més temps per explicar-te. I us vinc a portar les meves 3 lectures d'aquest mes de febrer, o sigui que són mini 3 lectures. I a més he llegit poquíssim perquè la primera lectura, que va ser Panza de burro d'Andrea Abreu, me la vaig acabar el 4 de febrer i les altres dues no me les vaig llegir fins al 27 o així de febrer, o sigui que vaig tardar un huevo en tornar a llegir. I tenia com molt bloqueig lector, em passava que, bueno, això que al matí faig pràctiques a un lloc i estic 20 hores a la setmana, més les classes de la uni i tal, la vida no em dona més i m'agradaria llegir molt més, i més estudiant una carrera que es diu literatura, i m'agradaria poder llegir coses que no fossin només de la carrera, però no és el cas, i llavors us vinc a parlar de les lectures del mes de febrer. Espero que el mes de març siguin més i millor. I us vinc a parlar de la primera, que és Panza de burro d'Andrea Abreu. Aquest llibre m'ha encantat, o sigui, m'ha encantat, així de clar us ho dic, i no soc gens objectiva. Us he de dir que jo a vegades soc com aquest tipus de tia com I'm not like other girls, i tothom parlava de Panza de burro i jo era com, és que no em vull llegir Panza de burro perquè segur que no m'agradarà, perquè és super mainstream, i és com, Marta, para de ser tan tonta a vegades, perquè sí, a vegades soc així de tonta i és com tot contra el que lluito i tot amb el que em converteixo jo a vegades, que és amb aquest tipus de persona insuportable i que va de, no sé, com una suficiència lectora que no hauria de tenir, però no passa res, el bo és que rectificar és de savis, i he rectificat, he llegit aquest llibre i és una meravella. Estem vindent a Canàries, a Tenerife, i jo he viscut gran part de la meva vida a Gran Canària, 14 anys, per ser exactes, 13 o 14 anys, o sigui, la meitat de la meva vida, que en tinc 26 ara, he viscut a Gran Canària, on hi ha molt de Panza de burro, i aquest llibre parla d'una època que és la mateixa època que jo vaig viure a Canàries, és a dir, la gent que vam néixer als anys 90 i vam passar la nostra infància preadolescència als anys 2000, més o menys, on començava a haver-hi Messenger, on començava a haver-hi internet, on començaven a haver-hi jocs de la Game Boy, però encara no hi havia com tanta cosa com hi ha ara. És el llibre sobre una mena d'amistat, descobriment sexual entre dues amigues que són molt petites i que realment no saben ben bé què estan fent, i és un llibre molt groller en aquest sentit, com que utilitza un llenguatge com molt fort a vegades per descriure això, i és des de la perspectiva d'una de les dues amigues, que aquesta admira o té una visió com molt concreta sobre l'altra, que és com una mena d'admiració, però a la vegada li té por, a la vegada li agrada, a la vegada no. I és una mica el descobriment d'aquesta amistat que no és només una amistat, però que tampoc hi poden posar paraules per l'edat que tenen. I a mi m'ha agradat sobretot per això, perquè soc zero objectiva i és que m'ha transportat directament a la infància, amb les paraules que utilitzava, amb els referents que utilitzava, que si el Tamagotchi, que si no sé què, o sigui, m'he sentit molt identificada amb l'època en la que va passar al llibre, no que és aquesta nostàlgia que sentim tota la meva generació d'aquest temps que ha passat, que fa tant, o sigui, que no fa tant, però fa ja bastant de temps que ha passat. I a mi el que més m'ha agradat ha sigut això, l'ambientació, i portar-me un altre cop a la Marta de Canàries, de Marta amb aquesta Panza de burro, amb aquests estius on, a diferència del que escriu la gent de Canàries, que fa un sol espaterrant, no sempre hi ha sol, perquè molts cops hi ha la Panza de burro, que jo de petita pensava que era perquè es xocava els núvols contra el Teide i llavors es quedaven allà. I no sé si és veritat o no, però algú em va dir que no era veritat i jo he viscut tota la vida enganyada. I no sé, és un llibre, és això, és molt fort, utilitza paraules molt fortes. És un llibre que no és fàcil de pair i és un llibre que jo crec que, bueno, que no crec que sigui per tothom, tampoc, perquè això, perquè té una part com molt forta, molt grollera, molt sexual, molt incòmoda, és molt incòmode el llibre, depèn en quins moments, però bueno, sí, a mi m'ha semblat meravellós i tot el hype que tenia realment se'l mereix, i no sigueu estúpids com jo de I'm not like other girls, i feu el favor de llegir-ho perquè està super bé. Després d'aquest llibre vaig tardar això, quasi un mes a mi llegir, i em va arribar just el llibre de la senyora Harris se'n va a París, de Viena, a casa de la meva mare, i jo m'anava a llegir un altre, un petit plaer. I vaig dir, vinga, va, perquè com m'havia agradat tant al final de l'idil·li, i hi ha alguns cercles de Viena que són tamany petit plaer, quasi, o sigui que seria entre un petit plaer i un llibre molt més gordo, no com seria el cas de la senyora Harris se'n va a París, o al final de l'idil·li, que és llarg però tampoc molt, no serien, o sigui que no tots els cercles de Viena són així, però sí que hi ha alguns cercles de Viena que són així, i vaig pensar, doncs mira, potser el que m'he de gustar és un llibre que potser sigui més extès que un petit plaer, però que no sigui un llibre molt llarg, perquè m'estic llegint un llibre que el tinc mig abandonat, que és un llibre molt llarg i que m'està agradant, però com no aconseguia acabar-me cap llibre, no aconseguia com posar-m'hi, i necessitava poder dir, vale, m'he acabat aquest llibre i necessito un llibre que sigui lo suficientment llarg com per tenir una història que m'enganxi o que tingui ganes de llegir i que tingui una trama elaborada,
però lo suficientment curt com perquè tingui la sensació d'haver-me pogut llegir. I llavors vaig pensar que era perfecte. I m'ha agradat, m'ha fet riure molt aquest llibre. És, com diria jo, o sigui, com he apuntat al meu book journal, és sobretot el que estic en contra. Com és una dona a fer feines que s'encapritxa amb un vestit Dior. Vale? I ella neteja cases de Londres i un dia s'encapritxa amb un Dior i és com, vale, jo estalviaré per comprar-me aquest Dior. I passen com tot de coses quan es va comprar aquest Dior, perquè clar, no només és que tu tinguis els diners per comprar-te un Dior, sinó també és com la posició social que tu ocupes quan vas a comprar un Dior, com és anar a la botiga Dior, quan tu no tens aquests codis de conducta o aquests codis socials. En algun punt el llibre és com bastant reconciliació així com de les classes socials, com bueno, no passa res perquè l'important és que la pobra senyora Harris sigui bona persona i que tothom se l'estima i al final del llibre tothom li envia flors, com a nivell de contingut com de classe o així, és com, no estic gens en favor com del discurs que dona el llibre, però és un llibre que és molt divertit de llegir realment i que m'ho he passat bé perquè, o sigui, fa molta gràcia, perquè la senyora Harris és una senyora supermaca, superbona, super treballadora, superinnocent, de jo vull el meu Dior i faré tot el puc per aconseguir el meu vestit Dior, i acaba entendrint el cor de tothom per aconseguir el seu vestit Dior, que al final acaba aconseguint el seu vestit Dior, i és molta gràcia, o sigui, és molt graciós i és això, té com aquesta crítica social però fins a un punt, saps, que per mi és com massa reconciliadora. O sigui, jo crec que això ja és un punt més ideològic que no pas del que seria el propi llibre, que el propi llibre jo crec que està molt bé per moments com aquest de bé, necessito llegir alguna cosa, però no sé què llegir exactament i vull alguna cosa així que m'enganxi, que sigui ràpida i que tingui la sensació d'haver-la acabat. No és un llibre que m'hagi marcat per vida, que digui, uah, aquest llibre m'ha marcat, és brutal per sempre més, però tampoc és un llibre que digui que és totalment indiferent, sinó està en un punt mig, com no serà ni dels millors llibres de l'any ni dels pitjors llibres de l'any, però a nivell utilitari és un llibre que m'ha molt bé per sortir com una mica d'aquest bloqueig. L'últim llibre, que no sé si l'he acabat d'entendre del tot, és El silenci del mar, de Vercourt, que aquest sí que és un petit plaer i és supercurt, o sigui, crec que és dels més curts que hi ha o que jo he llegit, i va sobre un alberg al mig de la muntanya representat per un senyor i la seva neboda durant més o menys la Segona Guerra Mundial, l'ocupació alemanya de França, i llavors l'exèrcit alemany s'instal·la allà com sense demanar res ni res. I llavors un oficial visita a la neboda i el senyor propietari cada dia, i ells com li responen amb silenci, o sigui, mai parlen amb l'oficial, sinó que és l'oficial que cada dia va i els diu hola no sé què, hola no sé quantos, havia fet això no sé quantos i bona nit. I s'acaba creant com una relació com rara, amb una mena de dobles intencions al final que no sé si he acabat d'entendre, i llavors com he entès la part crítica de el nostre càstig és el silenci, o sigui, com el nostre despreci és el silenci cap a tu, on no et diem no et diem absolutament res, no et contestem a res, però alhora nosaltres estem pensant tota l'estona amb tu, o sigui, encara que et mostrem indiferència a tu, o sigui, encara que et mostrem indiferència cada cop que tu vens a la nostra, o sigui, que ens obres la porta per venir al nostre saló, encara que et mostrem aquesta indiferència, nosaltres estem pensant en tu, i quan no vens, pensem en que no hi és. I llavors, no sé, jo també anava amb les expectatives molt altes, jo pensava que seria un llibre com super de la resistència francesa i com alguna cosa com molt així, com agafant el fusil contra els nazis. I llavors, clar, és una història molt senzilla, realment és molt senzilla, la llegeixes en una tarda i té aquest doble significat que jo crec que és més profund del que jo, la lectura que li vaig fer, que va ser un dia per la tarda amb una repassada superràpida del que podria haver tingut. Llavors és com un llibre que m'ha sigut com una miqueta com sí, m'ha agradat, però bueno, si no l'hagués llegit tampoc hagués passat absolutament res de la meva vida, no? Com altres petits plaers que sí que tenen històries super senzilles, com la del viatge, que també és supercurt, que llegeixes en mitja hora o una hora, i que és una història super senzilla, sense una trama gens elaborada, però és un llibre molt tendre. Aquest trobo que és una història molt senzilla, que té com aquest missatge com molt potent, com de silenci, que és a través del silenci que no es diuen les coses, però no sé si m'ha acabat d'agradar l'execució, no sé. I això seria tot, serien les meves lectures del març, espero que us hagi agradat, espero tornar a fer vídeos d'aquí poc, i no sé, si us ha agradat li podeu donar like, a la campaneta, subscriure-us i etc, perquè així em fa molt feliç i és com, bien, em mira gent, no sé. Adeu!